5 errors que maten els teus prompts i com arreglar-los en 10 segons. Si et surten respostes mediocres, no és la IA. Són aquests 5 errors. Error 1. Vaguetat, imprecisió. La solució afegeix rol, objectiu i públic. Exemple. Actua com un consultor de vendes. Objectiu. Guió d'una trucada. El públic. Pimes. Error 2. Sense context. La solució explica per qui i per què. Exemple. Resum per a alumnes de batxillerat per preparar un debat. Error 3. Sense límits. La solució defineix longitud, format i to. Exemple. Text de 150 a 180 paraules. Llista numerada. To directe. Error 4. Una sola execució. La solució? Iterar. Versió 1, feedback, versió 2. Exemple. Dóna'm 3 versions curtes. Jo trio i refinem. Error 5. Sense prova d'ús. Solució. Demana-li un exemple o una checklist abans del text final. Exemple. Abans de l'article, fes una checklist de 6 punts. Resum de punts ràpids. Rol, context, límit, iteració i prova. Si ho compleixes, la qualitat puja. Vols el PDF checklist 10 segons per copiar aquests punts? Envia'm checklist per DM i te l'envio.